Tots coneixem els colors de l'arc de Sant Martí, oi? El vermell, el taronja, el groc, el verd, el blau, l'indi i el violeta. Podem veure aquests colors perquè els nostres ulls poden captar diferents ones. La llum del sol és una barreja de diferents colors, com els de l'arc de Sant Martí. Cada color correspon a una ona diferent, però sabíeu que aquests colors són tan sols una petita part de totes les ones que existeixen en el nostre món? Podem classificar totes aquestes ones fent servir el gràfic de l'espectre electromagnètic. Imagineu una línia molt llarga que va des de les freqüències més baixes fins a les més altes. La part que podem percebre amb els nostres ulls és només una petita zona situada al mig d'aquesta línia, anomenada zona visible. Fora de la part visible hi ha altres tipus d'ones que són invisibles per nosaltres. No les podem veure amb els nostres ulls. La llum ultraviolada i la llum infraroja. No podem veure aquestes llums, però hi són i ens envolten, i influeixen en el nostre món de maneres molt sorprenents. Anem a veure com. La llum infraroja. La llum infraroja té unes aplicacions molt interessants en el nostre dia a dia. Per exemple, quan fem zàping, canviant de canal mitjançant els comandaments a distància dels televisors, estem fent servir la llum infraroja. Aquests dispositius fan servir aquesta llum per transmetre senyals. Quan premem un botó, el comandament envia un senyal de llum infraroja a la tele. Els robots educatius tenen un o més sensors d'infrarrojos. Aquests es poden programar de forma que ajudin al robot a moure's per un circuit traçat en color negre sobre fons blanc. Sabeu com funcionen aquests sensors? Per entendre el seu funcionament, ens hem de fixar en les dues parts que té, l'emissor i el receptor de llum infraroja. L'emissor emet la llum infraroja a l'exterior i el receptor detecta la llum infraroja reflectida per l'objecte que tenim situat just al davant. En funció de la llum reflectida en el circuit i rebuda pel receptor, el robot pot interpretar aquestes dades i saber si està sobre la línia negra o si no. D'aquesta manera, el podrem programar perquè corregeixi la seva trajectòria i no surti del camí. No podem veure la radiació infraroja, però en podem sentir els seus efectes en forma de calor. Qualsevol objecte que emet calor també emet llum o radiació infraroja. Per tant, com més calent és un objecte, més intensa és aquesta llum infraroja. Alguns animals, com les serps, poden detectar-la, perquè els animals emeten aquesta radiació. Aquesta característica els hi permet ser uns excel·lents caçadors nocturns, perquè poden trobar les seves preses en condicions de poca llum. El nostre cos també emet radiació infraroja, per la temperatura que té. Existeixen ulleres tèrmiques que permeten veure la presència de persones o animals quan és realment fosc, gràcies a la calor que desprenen. Sembla ciència-ficció, però en realitat existeixen gràcies a la radiació infraroja. Alguns termòmetres també funcionen gràcies al fet que poden captar aquesta llum infraroja que emeten els cossos. Com que la quantitat de llum infraroja canvia segons la temperatura d'un objecte, el termòmetre pot calcular molt ràpidament quina temperatura té. Hi ha sensors de temperatura senzills, com els que podem trobar en robots i plaques programables, que mesuren la temperatura per contacte amb l'aire de l'entorn. Aquests sensors transformen la temperatura en un senyal elèctric. Les ones de ràdio o wifi també són ones que formen part d'aquesta llum no visible. Aquestes ones es poden fer servir per enviar i rebre informació i d'aquesta manera poder comunicar-nos. Podem programar robots o plaques i fer que cerquin altres dispositius amb els quals connectar-se per ràdio o per wifi. I, un cop connectats, fer-los treballar junts o accedir a internet per cercar informació, enviar ordres o rebre dades. Imagina't que tens una capsa tancada i vols veure què hi ha dins, sense obrir-la. Els raigs X poden ajudar-te. Els raigs X ens ajuden a veure coses que els nostres ulls no poden veure. Poden travessar molts materials com la pell, la fusta, els teixits, etc. Quan ens fem una radiografia, els raigs X travessen el teu cos. D'aquesta manera, els metges poden veure els teus ossos i detectar alguna fractura. Als aeroports s'utilitzen també els raigs X per inspeccionar els equipatges i assegurar-se que no hi hagi cap objecte perillós.